El reputat director polonès Krzysztof Urbanski, una de les batutes més carismàtiques del moment, debuta amb la nostra orquestra amb un dels seus compositors de referència, Tchaikovsky. Amb la seva quarta sinfonia va deixar de fer música mirant cap enfora, vistosa i lleugera, i va començar a composar música mirant cap a dins, intensa i emocional. L'estrena va causar impacte, inclòs el fragment en pizzicato del tercer moviment. Però només una persona va saber exactament què era el que l'autor volia expressar. La seva mecenes, Nadia Bombeck, va rebre una carta on el compositor li explicava cada passatge de l'obra. Aquí hi ha la força del destí, aquí l'alegria de les festes populars, aquí l'energia punyent que et diu que només pots comptar amb tu mateix. Una sinfonia brillant i enèrgica que fa entreveure els recursos del poema sinfònic. Per altra banda, Sibelius va compondre un concert per a violí tan difícil d'interpretar que va trigar anys a consolidar-se en el repertori. A poc, els solistes van anar entenent que no n'hi havia prou amb superar les dificultats tècniques del tercer moviment. Calia delicadesa i bon gust per interpretar un dels concerts més virtuosos i fascinants de tota la història de la música. La violinista coreana Su Yung-yun ens demostrarà per què va guanyar la prestigiosa Wieniawski Competition amb la interpretació d'aquest concert. Us convidem a viure la música més enllà del pentagrama i descobrir l'emoció que hi ha entre línies amb la Franz Schubert Filharmonia.